amb l'actuació del Twirling L'acaba. Què fan, apart de jo? És que no m'has volat. Ah, vale. Això ja pareix una innocentada, eh? Bueno, i no sé... Calla, que s'ha enganxat. Menos mal que són de casa i no passa res. Sí que ets. Tan serios que no. Bueno. Arriba l'hora de l'últim guardó de la nit. El guardó de la nit, que és a la millor entitat esportiva 2013. Raquel, si mos vols portar el sobre. I demanem aquí a l'escenari la presència del regidor d'Esports, senyor Jordi Torres, que serà l'encarregat de fer entrega del trofeu, recordem, el premi a la millor entitat esportiva d'aquest any que hem acabat, que estem acabant, 2013.
per ser una entitat única en el seu esport a Deltebre, per una excel·lent gestió, inclús renunciant a la subvenció econòmica en benefici d'altres entitats esportives i per l'augment d'esportistes assolit durant aquest 2013. Per tot això i més, el guardó a la millor entitat esportiva d'aquest 2013 és Club Patí Deltebre. El regidor d'Esports s'entrega d'aquest premi que acredita el Club Patí Deltebre com a millor entitat esportiva de l'any 2013. gràcies i felicitats. I això s'està acabant. Jordi, Mira, no em dic que te'n vagis encara. això s'acaba, però abans recordar-vos que des de l'àrea d'esports i d'esports Riu i Gestió estan preparant la cursa dels Sants Innocents per al dissabte dia 28 de desembre. Ho diem ara perquè no us penséssiu que és broma, És una cursa i caminada solidària. La inscripció, un aliment solidari, i en aquest cas són 3,5 quilòmetres. Se surt de la parròquia l'Assumpció fins l'arribada de la parròquia de Sant Miquel a la Cava. 3,5 quilòmetres, que així en festes va bé, sí que ho sabeu. Això serà el proper dissabte, dia 28, cursa i caminada solidària dels Sants Innocents. Us esperem a tots, esportistes i públic en general. També recordar al públic en general que acabem el que és l'entrega dels premis, però no s'acaba la nit, perquè la festa continua. Confiem hasta les 2, per lo menos de la matinada, perquè a continuació, quan acabarem, enseguida començarà la festa Molte, en música per a que tots poguéssim ballar, disfrutar i estar ben a gust. Ara creiem que és just de veritat que ens donéssim sobretot un aplaudiment a tots els que hem estat aquí, perquè realment ha sigut una nit preciosa. Preciosa. I vull demanar també un molt fort aplaudiment a l'organització d'aquest acte, que realment és un acte d'aquells que te sents orgullós d'estar aquí participant d'aquest acte. Un fort aplaudiment per a tots els organitzadors. També demanem de tots els monitors que han estat aquí baix, però volem que pugen a l'escenari, també per a poder-los agrair la seva col·laboració. Per favor, monitors i monitores a dalt de l'escenari. Tots els monitors, tots és un èxit. Una persona que està patint calor, però calor, perquè per a colmo se li portava un ventiladoret de refrigeració i se li ha esforbat. La mascota, se mereix un gran aplaudiment també. I ara, ja que tenim aquí els monitors, falten els capdavanters d'Esports Riu i Gestió, Mònica, Rafael, Tere i Kilian. Fort aplaudiment per a ells també. Aquesta gent són la gent que fan moure, la gent que fan esport, la gent que fan que l'esport important ha sigut el que han fet aquesta nit aquí. Realment ha sigut una gala d'una categoria molt alta. Amb vostès acompanyant-vos a la presentació, Santi Santiago i Lluís Bertomeu. No marxeu perquè la cosa continua amb millors DJs de Ràdio Delta ara dins la festa Molte. Gràcies i bona nit. Bona nit, bon Nadal, que demà us toqui la loteria. Bueno, avui
Sí, sí, jo no sé l'hora que és.